Benvingudes i benvinguts a una nova temporada de Canal Taronja Anoia. Comença el curs per a tots. Aquest matí ha començat un nou curs escolar a l'escola de Castellfollit de Riubregós, amb la continuïtat de l'escola rural garantida. L'Ajuntament de la Pobla de Claramunt instal·larà càmeres lectores de matrícules a 2 punts del municipi. I el crani descobert a l'abric romaní de Capellades no era de Neandertal, sinó de cèrvol. Han rectificat. Calaf celebra la seva festa major per tancar l'estiu i ho fa amb una programació amb esport, música i imatgeria. I després de l'informatiu estrenem l'Apunt. Avui ho farem parlant de com ha anat l'estiu a les cases de turisme rural de la comarca de l'Anoia. Avui és dia 9 de setembre, dia d'inici de curs escolar, matí de retrobaments i de tornar a les aules després de les vacances d'estiu. Així ho han fet també a Castellfollit de Riubregós, una escola que ha arrencat el curs amb 10 infants. Amb emoció i alegria s'ha inaugurat el curs aquest dilluns al matí a l'Escola Sant Roc de Castellfollit de Riubregós. Un total de 10 alumnes, tots ells veïns del municipi, s'han retrobat a pocs minuts per les 9 amb les seves companyes i companys i també amb les dues mestres del centre rural. Un primer dia que ha servit per explicar-se l'estiu i també per encarar els propers 10 mesos que conviuran plegats. Mira, el primer dia de classes sempre és l'emoció de retrobar-nos, no? I fer un petit diàleg a l'entrada de l'escola, que ens expliquin el que hem fet a l'estiu, i llavors que vagi sorgint aquesta setmana les inquietuds d'ells i d'elles per començar el curs. L'escola va tancar el curs 2023-2024 amb 13 alumnes, una xifra bastant alta pel que és el centre, que ha arribat a tenir només 5 alumnes en total. Enguany són 10, cap d'ells nou. No hi ha cap infant d'I3 o d'I4. Els més xics del centre són d'I5. Sí, això és una família, amb només 10 alumnes, 2 mestres fixes aquí i 4 itinerants que ens venen de la Gervent de Vall, una professora d'anglès, una professora d'educació física, una de música, i això és una família. A banda de les dues mestres que els eduquen a diari, el centre compta amb la visita de 4 professionals docents que són itinerants. Aquests ofereixen classes d'anglès o d'educació física, entre d'altres, per 4 centres educatius de la Gervent de Vall. És molt guai. Sí? Sí. Per què? Coneixes a tots els nens, nos reconeixen millor. L'experiència dels infants de l'escola rural és molt positiva, la proximitat amb el professorat per aprendre i la relació amb els companys de diferents edats fa més especial la seva tornada a la rutina. I seguim parlant d'infants perquè hi ha canvis en la seva seguretat a l'hora de viatjar en vehicle per tal d'evitar mals majors en cas d'accidents. Canvia l'homologació de les cadiretes. Fins ara la classificació de cadires i quina corresponia fer servir a cada infant anava en funció del pes del petit. Des d'ara, però, es tindrà en compte sobretot l'alçada del nen. L'objectiu és que els infants càpiguen dins l'habitacle de la cadira, de manera que quedin protegits el crani, les cervicals i l'esquena. Amb el canvi també s'amplia el temps que els nens han de viatjar obligatòriament a contramarxa, una mesura que multiplica per 5 la seguretat i que fins ara només era obligatòria durant els primers 9 mesos de vida. Els nens han de viatjar obligatòriament fins als 15 mesos a contramarxa. És una qüestió física de que el cap pesa molt, per tant, quan més temps els portem a contramarxa és molt més segur en cas d'impacte, perquè és el que primer surt disparat. I, per altra banda, són cadires que estan testades amb impacte lateral. Per tant, és una millora a nivell de seguretat. A més, la nova normativa prioritza el sistema d'anclatge ISOFIX, que redueix el risc d'instal·lació incorrecta al vehicle. Les cadires que es regeixen per l'anterior normativa es poden continuar fent servir, però en cap cas es poden vendre, ni noves ni de segona mà.
I seguim parlant de trànsit perquè un total de 91 persones han perdut la vida a les carreteres catalanes en accidents de trànsit en el que portem d'any 2024. El Bages és la comarca amb més accidents de trànsit mortals i a l'Anoia hem hagut de lamentar aquest estiu un d'aquests accidents. Precisament a l'A2, a l'alçada de Jorba, en sentit Barcelona, el 18 d'agost un turisme va atropellar mortalment un veí de Santa Coloma de Gramenet de 45 anys a 2:15 de la nit quan estava canviant una roda del seu vehicle. I per millorar la seguretat de trànsit, si agafen la A2, notaran canvis. Des d'aquest estiu, si agafen, com dèiem, l'A2 i passen pel túnel del Bruc, recordin que la velocitat ha estat modificada. S'ha instal·lat un radar de tram a 80 km per hora. Només els conductors han de reduir la velocitat quilòmetres abans d'entrar al túnel. El radar de tram fa una cobertura d'uns 7 quilòmetres. La notícia ha agafat desprevinguts aquest estiu alguns conductors que han vist com la resta reduïa la velocitat. Aquest tram de carretera entre el Bruc i Castellolí s'hi podia circular fins ara a 100 km per hora. Amb aquest radar són 242 els punts de control instal·lats a Catalunya, 41 dels quals radars de tram. La instal·lació d'aquest simòmetre coincideix amb unes obres de reparació d'un viaducte de l'A2 per part del Ministeri de Transports i Mobilitat Sostenible que obliguen a derivar la circulació de camions de matèries perilloses per l'interior del túnel del Bruc en sentit Barcelona. El control de velocitat en aquestes circumstàncies es fa necessari per incrementar la seguretat d'aquest tram. I seguim encara parlant de mobilitat i ho fem anant fins al municipi de la Pobla de Claramunt, on s'instal·larà càmeres lectores de matrícules a 2 punts del municipi. Els veïns i veïnes així ho han escollit entre els projectes treballats a través dels pressupostos participatius del 2023. Aquesta iniciativa popular es troba més a prop de començar-se a fer realitat després d'una reunió que s'ha celebrat aquest mes d'agost del govern municipal amb l'inspector cap de l'àrea bàsica policial dels Mossos d'Esquadra de l'Anoia, Ramon Roig. El responsable de Mossos a la zona confirma que ja es treballa en els informes que donen vistiplau a la col·locació d'aquests dispositius de seguretat i que pròximament es disposarà l'autorització corresponent. En concret, la voluntat municipal és que aquestes càmeres quedin situades a l'accés al barri del Xaró i a l'accés al barri de les Garrigues. No era un neandertal, sinó que era un cèrvol. Aquesta ha estat una de les notícies d'aquest estiu. L'abric romaní de Capellades ha rectificat després de descobrir que els fragments trobats l'estiu passat no eren de neandertal. Els fragments de crani de neandertal trobats fa 2 anys a l'abric romaní de Capellades han resultat ser de cèrvol. Bueno, el crani hem de reconèixer que ens vam equivocar. Va ser un error, probablement ens vam precipitar, nosaltres hem decidit acceptar. Moltes vegades en ciència és difícil reconèixer els errors, en aquest cas el millor és reconèixer que ens vam equivocar. Era un fragment d'un cèrvid, el que passa és que estava molt alterat. I estava tan alterat que havia agafat una morfologia errònia. Un cop vam fer les analítiques, la restauració va ser també molt important, és a dir, la neteja de l'os, i vam fer totes les analítiques, vam veure que no es tractava d'un crani humà. Malauradament, l'abric romaní continua sense tindre restes humanes, però això no li treu valor patrimonial de ninguna manera al jaciment. La ciència s'escriu i es reescriu seguint els avenços i el jaciment de l'abric romaní de Capellades n'és un exemple. L'any 2022 passava a ocupar el rànquing privilegiat de jaciment amb restes de neandertal i 2 anys després s'ha hagut de fer marxa enrere perquè finalment ha resultat ser de cèrvid. La recerca però continua a ple rendiment un estiu més. És difícil trobar restes humanes, però una aïllada podria trobar-se. El que passa és que, normalment els jaciments neandertals n'acabes trobant, aquest no és un jaciment on se trobin restes humanes. Repeteixo, no li treu el valor patrimonial perquè el nostre projecte està molt encaminat a comprendre l'estil de vida neandertal i això ho acompleix i ho assoleix amb escreix. Per tant, no creiem que sigui indispensable.
La campanya d'excavacions d'enguany ha finalitzat el 26 d'agost amb unes 25 persones de l'equip d'investigadors treballant-hi. Entre les novetats més destacades hi ha la finalització de l'anomenat nivell R, on hi havia un campament de caça principalment de cérvols. L'aparició de les 4 astes de grans dimensions de 4 exemplars adults és una de les troballes més destacades que han fet els investigadors en aquest nivell. Aquest any també han començat a preparar el pròxim nivell d'excavació, el nivell S, situat a més de 60.000 anys d'antiguitat. Els investigadors no s'aventuren a posar una data de final d'excavacions. Una de les troballes d'aquest estiu a l'Abric ha estat una punta de llança feta amb un os de cavall de fa 50.000 anys. La rellevància d'aquesta investigació és que demostra que els neandertals explotaven de manera intensiva els recursos animals de què disposaven. Calaf celebra aquests dies la seva festa major. Ho fa amb un ampli programa d'actes esportius, musicals i també culturals. Si és festa major a Calaf, no hi poden faltar els gegants. Aquest dissabte a la tarda, des de la plaça dels Arbres, va arrencar la cercavila dels gegants i els grallers del municipi, acompanyats dels gegants i grallers dels Prats de Rei i de Sant Martí Sesgueioles, els pobles veïns que no es van voler perdre la festa. Tots tres van engrescar la població de Calaf en una tarda d'alegria i cultura popular. Minuts abans de sortir a ballar pels carrers es va dur a terme una plantada de la imatgeria a la plaça dels Arbres que va permetre conèixer de ben a prop aquests veïns del poble. La tarda de dissabte a Calaf va ser molt especial, sobretot pels infants, que van estar ben entretinguts amb l'espectacle infantil El planeta Violeta. La companyia Els Atrapasomnis han vingut a la Noia amb un show d'animació infantil i familiar ple de música. Vinga, que això arrenca. No sé per on començar, no sé com explicar. Crec que és millor que ho expliquis tu. Jo? Sí. I és que des del passat dia 6 i fins a aquest 9 de setembre Calaf ha plantejat una trentena d'activitats per posar en valor el municipi a través del talent local i nacional. Buos ha estat el plat fort de la programació, però al llarg dels 4 dies també hi ha hagut teatre, exposicions, tenis taula, futbol i vòlei. El poliesportiu dissabte a la tarda va acollir un amistós entre el Club Vòlei Calaf i els màsters de la Torre. La pluja va fer acte de presència després d'aquest concert i ens va fer cancel·lar el grup de versions de les Cocó, però a partir de la 1 el DJ Seba va poder continuar amb la festa i la veritat és que vam estar contents perquè tot el jovent va respondre molt bé i es va omplir la plaça dels Arbres de Calaf de jovent i de gent més gran que tenien ganes d'encetar bé la festa major. Aquest any hem apostat pel talent local. Abans us parlava dels Bucket Brothers i del DJ, que és el DJ Seba, que són d'aquí a Calaf, i a la inauguració de la festa major hem apostat pel talent calafí i també hem fet una aposta per als grups de versions, perquè així són grups que encaixen amb grans, jovent. El poble ha tancat l'estiu de la millor manera possible. Més de 50.000 espectadors van seguir a través de Canal Taronja a Noia la festa major d'Igualada del 19 al 26 d'agost. La televisió local va oferir en directe durant 3 tardes vespres actes tan nostrats com la passacalle, el pregó i el ball parlat, entre altres. Uns programes especials presentats per Maria Moix i Sergi Lledó que van aplegar, com dèiem, prop de 50.000 espectadors sumant les hores de directe i les reemissions. Així mateix, el diumenge de festa major, gràcies a la xarxa, es va oferir en directe la Diada Castellera des de la plaça de l'Ajuntament, tot mostrant la històrica actuació de la colla igualadina Moixiganguers. La Diada va plegar prop de 7.000 espectadors que ho van seguir a través de la televisió local de la Noia. I cap de setmana de fortes tempestes. Desactivat ja el Pla Inuncat, un cop acabat aquest episodi de pluja intensa. La matinada de divendres a dissabte va ser la més forta. En destaquen els 40,5 litres enregistrats en 30 minuts per l'estació meteorològica de Canaletes, a Cabrera d'Anoia. A Piera, 38 litres en poc més de mitja hora. Estem parlant de l'episodi de la mitjanit, que va acumular i va arribar a acumular 22 litres en només 30 minuts. Entre les
les 11 i la 1 de la matinada es van acumular un total de quasi 49. Unes pluges que van deixar efectes als carrers. Aquí veiem com es despertava l'endemà la població de la Llacuna, però Masquefa també va patir importants desperfectes a diverses parts del poble a causa d'aquestes tempestes. En concret, el pas de la riera de Claret entre Can Parelleda i Can Marcet, que va haver de tancar fins que es resolés les feines de destaponament i reparació. La forta intensitat i precipitació va provocar esllavissades de pedres i terres sobre les carreteres com la BP 2121 entre Vilafranca i Santa Maria de Miralles. I amb aquesta informació acabem aquest primer informatiu d'aquesta nova temporada de Canal Taronja Noia i els deixem ara amb l'Apunt, un programa d'actualitat diari que estrenem a partir d'avui aquí a Canal Taronja Noia i on avui conversarem sobre el turisme rural a casa nostra durant aquests mesos d'estiu. I d'aquí res podran veure també el Festival de Cinema de Viladrau a Osona, una producció també de Canal Taronja. Amb aquesta informació acabem aquest informatiu d'avui que estrena temporada i ho fa estrenant també nou horari. A partir d'avui podran veure l'informatiu de Canal Taronja Noia cada dia a les 8 del vespre i també a 2:15. Marxem. Fins demà.